temps antics que fàcil era mantenir el foc olímpic. Simplement havíem de trobar un raig de sol i zas! Ai, sí, i tant. Ara, en comptes de fer sacrificis per encendre el foc, estem més pendents de fer sacrificis amb la nostra dieta. Però escolta, això també és olímpic, eh? Haurem d'animar a l'alumnat de la talla per a mantenir sants i que puguen competir en els seus Jocs Olímpics. Per cert, quan som? La gran celebració, el 16 d'abril a les 9:15 en punt. Tots els grups hauran de reunir-se a les grades del pati i esperar a que nosaltres cridarem els seus abanderats i capitans. Què és això, dels abanderats i els capitans? Cada equip haurà de fer la seva bandera i triar el seu abanderat o abanderada, algú que mereixi aquest honor. Els capitans i les capitanes seran els tutors, que aquest dia no cal que paguen gym, perquè corren més que en tot l'any. Per cert, Vicent l'any passat va quedar l'últim, espero que aquest any hagi entrenat un poc més. Això mateix. Posarem els tutors i les tutores a fer exercicis i no els exercicis del llibre de text que porten els alumnes fregits a deures. Haurem de moure'ns i menjar sa, no creus? Sí, per això jo vaig a fer-me un entrepà integral amb xoriç, cansalada i oli i unes semilletes de chia, que el pareix. Vols dir que això és sa? Si ho fas tot triturat com si fos un protein smoothie, sí. Dona, jo crec que una mica de fruita seria millor, però bé, tu sabràs. I quan acaben? Què fan? Doncs tornen a les grades i esperen que s'anunciï l'equip campió. I aleshores nosaltres tornarem a eixir i els coronarem com els atletes que són. I no serà un poc cansat tot el matí pegant voltes? No, perquè el millor de tot és que no sols podran guanyar per les seves habilitats atlètiques, sinó també pels seus coneixements en salut i benestar. A més, de 11 a 11:30 tocarà la sirena i podran descansar. Jo aprofitaré en aquell moment per a fer-me un altre smoothie, però de Doritos i donuts. Que eixa dieta teua siga bona per a la salut sí que és un mite, eh? I no el que conten les professores de clàssiques. A veure, dona'm a tastar-ho. Prova.